La col·lecció permanent del romànic del Manac mostra a partir d'aquest dimecres la seva nova cara després de 6 mesos de remodelació, on s'ha repensat la seva presentació amb millores per apropar les obres als visitants i per conservar les peces en les condicions més òptimes. Hi ha hagut una important feina d'intervenció de restauració, que vol dir algunes correccions amb alguns conjunts de pintura mural, i després el procurar que les pintures es poguessin veure de la millor manera possible, sense que les llacunes molestessin a l'ull de l'espectador, del visitant. També hi ha hagut una reordenació del recorregut de les obres, diguéssim, de pintura mural, sobre taula, etc., intentant doncs, que amb el predomini dels conjunts de pintura mural hi hagués espais que també expliquessin coses sobre les tècniques i els tipus d'obres de l'època romànica, d'acord amb el que hi havia, esclar, en el museu. També hem millorat, o hem revisat els textos, i s'ha introduït més informació sobre la història de la pintura mural i, sobretot, la tècnica dels arrencaments, que era una cosa que el públic demanava, de fet. La col·lecció d'art romànic del Manac, integrada per obres dels segles XI, XII i XIII, destaca arreu per la seva sèrie de conjunts de pintura mural, única al món.